Contes de la iaia. Sí, de la iaia. Quan encara parlaven els animals, les plantes i les aigües, és a dir, en la més remota antiguitat, hi havia un ratolí que li deien Joan Ratot. Aquest ratolí i la seva dona, la rateta Tornapermès, vivien en una caseta molt llepada i alegre en un racó de la serra de Castalla. Per davant de casa passava el camí que pujava al mercat. Un matí van començar a fer el menjar a la seva olla. La rateta Tornapermès no tenia ni un grapat de sal. I el va dir: Joan Ratot, vine cap ací. Agarra la cullera i dóna-li voltes a l'olla, que jo he d'anar a per un grapat de sal al mercat. Joan Ratot, que era un ratolí molt golafre, li agradava més menjar que a un xiquet una llepolia. Me'n vaig, Joan Ratot. Vaig al mercat a per un grapat de sal i un bon tros de bacallà. Molt bé. Tindràs compte de l'olla? La rateta ja s'estava anant. Puc provar el menjar? No, per favor. Tinc por que destapes l'olla i caigues dins. I dit això, se'n va anar al mercat. Joan Ratot, als 5 minuts, ja estava dient: Què haurà posat la meua dona en l'olla? I s'acostà a la cuina. Quina fam que tinc! I si provi un poquet? Només una cullerada. Isqué de la cuina, se'n va pujar a la teulada i guaità per veure si tornava la seva dona del mercat. Com que no venia encara, se'n davallà corrents, mogut per una curiositat impossible de contenir. Posà una cadira a la vora de l'olla i va alçar d'un pessic la tapadora. El baf el va encegar, els cremà els dits, li rodà el cap i va caure de nassos dins del dinar, que bullia a tota paleta. Joan Ratot, una vegada dins de l'olla, va provar el menjar. Que bo que estava! Però no podia eixir de l'olla i es va posar a cridar. Soc Joan Ratot, que he caigut dins l'olla i no puc eixir. Ajudeu-me! Una granota que passava per allí va entrar dins de la casa i va dir: Hola, jo sóc la granota. I jo sóc Joan Ratot, que he caigut dins de l'olla i no puc eixir. I va començar a estirar i a estirar, però no va aconseguir res. Tots dos van començar a cridar: Soc Joan Ratot, que he caigut dins l'olla i no puc eixir. Ajudeu-me! Un mussol que passava per allí va entrar dins de la casa i va dir: Hola, jo sóc el mussol. I jo la granota. I jo sóc Joan Ratot, que he caigut dins de l'olla i no puc eixir. I van començar a estirar i a estirar, però no van aconseguir res. Tots tres van començar a cridar: Soc Joan Ratot, que he caigut dins l'olla i no puc eixir. Ajudeu-me! Un eriçó que passava per allí va entrar dins de la casa i va dir: Hola, jo sóc l'eriçó. I jo sóc el mussol. I jo la granota. I jo sóc Joan Ratot, que he caigut dins de l'olla i no puc eixir. I van començar a estirar i a estirar, però no van aconseguir res. Tots quatre van començar a cridar: Soc Joan Ratot, que he caigut dins l'olla i no puc eixir. Ajudeu-me! Un conill que passava per allí va entrar dins de la casa i va dir: Hola, jo sóc el conill. I jo l'eriçó. I jo sóc el mussol. I jo la granota. I jo sóc Joan Ratot, que he caigut dins de l'olla i no puc eixir. I van començar a estirar i a estirar, però no van aconseguir res. Tots 5 van començar a cridar: Soc Joan Ratot, que he caigut dins l'olla i no puc eixir. Ajudeu-me! Una rata penada que passava per allí va entrar dins de la casa i va dir: Hola, jo sóc la rata penada. I jo sóc el conill. I jo l'eriçó. I jo sóc el mussol. I jo la granota. I jo sóc Joan Ratot, que he caigut dins de l'olla i no puc eixir. I van començar a estirar i a estirar, però no van aconseguir res. Tots 6 van començar a cridar: Soc Joan Ratot, que he caigut dins l'olla i no puc eixir. Ajudeu-me! Ajudeu-me!
Una rabosa que passava per allí va entrar dins de la casa i va dir: Hola, jo sóc la rabosa. I jo, la rata penada. I jo sóc el conill. I jo l'eriçó. I jo sóc el mussol. I jo, la granota. I jo sóc Joan Ratot, que he caigut dins de l'olla i no puc eixir. I van començar a estirar i a estirar, però no van aconseguir res. Tots 7 van començar a cridar: «Soc Joan Ratot, que he caigut dins l'olla i no puc eixir. Ajudeu-me! Ajudeu-me!» Una cigonya que passava per allí va entrar dins de la casa i va dir: Hola, jo sóc la cigonya. I jo la rabosa. I jo, la rata penada. I jo sóc el conill. I jo l'eriçó. I jo sóc el mussol. I jo, la granota. I jo sóc Joan Ratot, que he caigut dins de l'olla i no puc eixir. I van començar a estirar i a estirar, però no van aconseguir res. Tots 8 van començar a cridar: «Soc Joan Ratot, que he caigut dins l'olla i no puc eixir. Ajudeu-me! Ajudeu-me!» Un cèrvol que passava per allí va entrar dins de la casa i va dir: Hola, jo sóc el cèrvol. I jo sóc la cigonya. I jo la rabosa. I jo, la rata penada. I jo sóc el conill. I jo l'eriçó. I jo sóc el mussol. I jo, la granota. I jo sóc Joan Ratot, que he caigut dins de l'olla i no puc eixir. I van començar a estirar i a estirar, però no van aconseguir res. Tots 9 van començar a cridar: «Soc Joan Ratot, que he caigut dins l'olla i no puc eixir. Ajudeu-me! Ajudeu-me!» Un llop que passava per allí va entrar dins de la casa i va dir: Hola, jo sóc el llop. I jo el cèrvol. I jo sóc la cigonya. I jo la rabosa. I jo, la rata penada. I jo sóc el conill. I jo l'eriçó. I jo sóc el mussol. I jo, la granota. I jo sóc Joan Ratot, que he caigut dins de l'olla i no puc eixir. I van començar a estirar i a estirar, però no van aconseguir res. Tots 10 van començar a cridar: «Soc Joan Ratot, que he caigut dins l'olla i no puc eixir. Ajudeu-me! Ajudeu-me!» Quan tornà la rateta, ja en la porta, va veure a tots els animals estirant i estirant. La rateta va ajudar a estirar i a estirar, i l'olla amb Joan Ratot dins va caure a terra. La rateta va començar a plorar i plorar perquè el menjar estava tot per terra. Els animals van començar a portar aliments: cebes, creïlles, cols, carxofes, albergines, carlotes, encisams i tomàquets. L'olla va eixir molt saborosa i tots van menjar un bon plat. Joan Ratot va prometre no tornar a ficar-se dins de l'olla. Conte contat ja s'ha acabat, de la xemeneia al terrat.